Per primera vegada és possible gaudir d'aquestes vistes de tota la ciutat, des del capdamunt del campanar de la Basílica dels Sants Màrtirs Just i Pastor, gràcies a la remodelació de l'edifici. Les obres han permès adequar els espais per oferir visites guiades, que a més d'accedir al campanar, podran passejar per les terrasses gòtiques, ara descobertes. Però és a l'interior on els treballs han implicat unes troballes de gran valor històric i artístic. A través d'un paviment de vidre són visibles unes restes arqueològiques del segle VI que evidencien que a Sant Just hi hauria hagut culte cristià ininterromput des d'aleshores. Hi ha una tomba privilegiada, que segurament era d'un bisbe, i a l'actual sagristia una piscina baptismal en forma de creu on un bisbe administrava el baptisme, sempre a adults. Les sorpreses han anat venint soles. La més gran, la sorpresa arqueològica. Perquè nosaltres, quan mirem, aquí només veiem pedra, però a sota hi ha una riquesa enorme. I fixeu-vos que hem excavat de 5, un. A mi em sembla que és un servei més, un servei important, un servei provat, que fa l'Església avui a la societat del nostre temps. Està oferint la història, que és religiosa, que és cristiana, d'aquells cristians que són els nostres avantpassats i que, vivint la seva fe, ens han ofert aquest llegat. La remodelació d'aquesta basílica és un bon exemple de com estem recuperant i posant en valor el patrimoni històric, artístic i cultural de Barcelona. Jo crec que poques ciutats del nostre entorn poden mostrar una vitalitat i un potencial cultural tan important com el nostre. La capella del Santíssim i dels Nous Màrtirs ha estat un altre punt reformat i que també amagava sorpreses. Amb les obres s'han descobert a la cúpula unes pintures de Josep Mirabent i Bartomeu Ribó, datades de l'any 1857 i que representen quatre moments de la passió i la resurrecció. Amb aquestes troballes, la basílica conté elements de 20 segles d'història a la ciutat, des de les primeres trobades cristianes a Barquino fins a l'actualitat.